Des d'Esquerra, per tant, en relació a aquest debat sobre les eleccions al Parlament de Catalunya, apostem per generar el màxim consens en la presa de decisió sobre aquesta realitat, si es mantenen les eleccions o si s'han de posposar. Per tant, defensem generar el màxim consens en la presa de decisions al voltant de les eleccions al Parlament de Catalunya i volem, i de fet treballem, per tal de generar un escenari de corresponsabilitat entre tots els actors polítics que participem en aquesta presa de decisió i conjugar aquesta garantia de drets. Garantia de dret a la salut pública i garantia de dret a participació política. Hem de poder garantir justament aquests dos drets. Per això estem molt atents a les evolucions de les dades epidemiològiques, a les dades de la pandèmia i també creiem que les dades i els criteris sanitaris són els que han de poder prevaldre en l'hora de prendre aquestes decisions.